30 anys, mitja vida, en la meua companyia. Ja estic afinat, ja estic afinat. Sant Antoni de Gavarda, que feu un miracle en Antella. Sense sal, arròs ni oli, es va fer una paella. Portarem oli, pebre roig, garrofó, ferradura i tavella, sal, safrà, uns alls pelats, colorant i tomata ratllat. 1 quilo d'arròs, un pollastre i mig conill, 12 caragols i el barral ben ple de vi. I busca un bon racó que no faça vent, i amuntonarem la llenya, la botarem foc, la nivellarem i en 2 hores la paella. La cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupa els caragols, recollons, quina paella, sos el roc de la paella. I tot l'homo mengem paella, i en acabant-se la paella cantarem i festejarem amics al voltant de la taula. Farem entre els comensals qui serà el que li toca escurar-la. Amb terra d'Alacant, que és la millor terreta del món per a escurar les paelles, una llima i un fregall, tot em va adornar i ara la podrem alçar. I tots recordarem un dia en el camp que es foteren la paella. La cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupa els caragols, recollons, quina paella. O bé per a dinar, o bé per a sopar, sempre és bona la paella. Això és el roc de la paella. I tot l'homo mengem paella. Bé, tira-li.